Aquest any havia de finalitzar la construcció d'una zona verda i edificis de luxe a l'esplanada morta que la colònia Castells deixarà al desaparèixer. Xavi Artigas, director del documental No res, vida i mort d'un espai en 3 actes, ens mostra en el seu film la situació precària de la colònia i els seus habitants, la història de la vida i la mort d'un espai únic a Barcelona. La colònia Castells és un microurbanisme amb 100 anys d'història situat al barri de les Corts. Durant aquest any, la primera fase del pla de destrucció encara no s'ha dut a terme i les irregularitats creixen mentre la vida de centenars de persones depenen d'una administració pública i capitalista. El documental, mitjançant crowdfunding dut a terme per Xavi Artigas, va omplir la nit del dijous 15 de desembre durant la seva preestrena una sala del Cinemes Verdi. És una pel·lícula feta amb fins no comercials, amb llicències lliures, feta perquè la gent sàpiga què passa en aquesta ciutat, però feta també d'una manera que faci reflexionar la gent, que no es quedi només amb el llenguatge al que estem acostumats tots els activistes, que està molt estigmatitzat, i és una pel·lícula que pretén obrir amb un llenguatge experimental, doncs d'una forma observacional, que la gent s'interessi per coses que no estan bé i que passen en aquesta ciutat de forma completament impune. Una pilota roda per l'asfalt i esborra una xarranca. Una mare fa de tieta i una tieta s'apalanca. Mireu, és ansietat, passió, misèria i glòria viva. La gent aquí no compra o què? Els cotxes on transiten. Mireu, és caos, desvergonya, desmadrada. Un reducte de vida, és ciutat practicada. S'imposa una trucada, ja porteu-me al despatx. La Barna Olímpica, només un assaig. Reuniu els arquitectes, els urbanistes i els Mossos. Inoculeu el model de la Barna cop als gossos. Un barri obsolet on hi ha gent que gosa viure i té relacions d'afecte. Va, n'hem de proscriure si volem un look perfecte i de prestigi que es veneri. Un parc temàtic, una marca. Farem nostre llenguatge que abarca 1000 disfresses d'una falsa consciència perquè ho superi. Silenci, diversitat, civisme i convivència. Integració, riquesa, pluralitat i realisme. Pulcritud, ordre, pau social i calma. Que el no res no parla, se sent sol a l'abisme. Llums, càmera, coacció. Comença l'espectacle capitalista de la reapropiació. Un cicló que bloca els crits totes les nits de depressió, que col·loca amb llum i por que tot sigui buidor. Serem foc, fet del foc, amb el que ho gravarem tot. Quan s'amagui allò que som.